El programa Gabinets unifica en un sol programa les pantalles existents a l'ECAP per a proves diagnòstiques, com les càmeres amidriàtiques, electrocardiogrames, espirometries, i permet afegir altres proves dins del mateix format de programa, com poden ser les ecografies. Podem entrar per proves diagnòstiques, aquí veurem cadascuna de les proves, o entrar per Gabinets de proves nou. Aquí veiem el menú Gabinets, on escollim la prova que volem visualitzar. És més fàcil entrar per intel·ligència activa, on podem veure l'electrocardiograma, l'espirometria o la càmera midriàtica. La pàgina dels gabinets és sempre la mateixa. A la part superior tenim l'afiliació del pacient. A la part mitja tenim les variables. Aquí ens permet crear una nova prova, guardar-la o eliminar-la. A la part de sota, a la dreta, tenim els documents, on podrem visualitzar o afegir documents. I a la part de baix a l'esquerra, on podem fer l'informe o generar un informe clínic o podem posar observacions. Si anem a espirometria, aquí veurem els valors carregats si està integrat l'espiròmetre. Si no, els podem entrar manualment. Escollim una columna. Clicant a la data ja ens passa a la part esquerra. Aquí hi podrem posar valors. Si passem el ratolí per sobre de les variables, ens mostra una ajuda contextual de quin tipus de variable es tracta. Si seleccionem la casella, podem seleccionar la variable i fem guardar. Per guardar aquesta columna, premem el disquet i ja queda guardada aquesta prova. Si cliquem al foli, tenim una nova prova. Ens demana si volem recuperar alguna ordre clínica pendent. En aquest cas, no seleccionem cap prova, únicament cliquem Continuar sense seleccionar Petició. Ens demana la data de la prova i podem seleccionar sobre el calendari. Per exemple, posarem el 10 de juliol. Ens apareix a la columna de l'esquerra i fent doble clic, podrem anar omplint les variables. Hem d'anar seleccionant les opcions i guardant. Quan hem omplert totes les variables que volem, hem de desar clicant al disquet. Una vegada desat, passa cap a la dreta. Si cliquem la data, passa cap a l'esquerra. Quan la tenim a l'esquerra és quan podem treballar-hi, per exemple, afegint documents. Si cliquem Afegir documents, se'ns obre el quadre i per buscar el document que vulguem afegir del nostre disc dur, cliquem Examinar. Una vegada hem pujat el document, amb la lupa el podrem visualitzar. A la part de l'informe podem anotar les característiques. Podem afegir plantilles definides, si el tipus de prova les té, o afegir text, que seria proves de salut, al·lèrgia, medicació activa. També hi ha la pestanya Observacions, on podem apuntar, per exemple, dificultat al bufar. Cada vegada que canviem de pestanya, la veurem de color vermell, avisant-nos que hi ha alguna observació apuntada. També podem imprimir l'informe. Si cliquem Imprimeix, es genera un PDF. Si anem a la pestanya d'Informe clínic, es recupera la informació de l'informe amb aquella data. A partir d'aquí podrem afegir text, afegir diagnòstics, al·lèrgies... I podem prémer la fletxa d'Afegir o la d'Afegir i Sumar. Si cliquem Afegir i Sumar, no esborrem les dades de l'informe clínic. Una vegada ja està desat, ens avisa que ens falta títol, data i destinatari. Ho afegim i tornem a desar, i ja queda l'informe disponible. En aquest cas, que estem en un entorn de proves, no ens deixa fer-ho, però es podria publicar l'informe a l'HCNet, clicant a Publicar història clínica compartida.